En tot el 2014, el port de Barcelona no havia rebut tants creueristes en un sol dia com aquest diumenge. Més de 31.000 passatgers, xifra rècord, l'equivalent a una població com la de Sitges. Els accessos al port eren un exemple de l'activitat frenètica de la jornada amb visitants dels diferents continents. Venimos de México y pues es la primera vez que venimos y es lo más recomendado del país. Apenas vamos empezando y no nos queremos regresar, la verdad. Hem vingut perquè estem fent un creuer i és una ciutat molt bonica. Soc australià, hem agafat un bus turístic i també hem vist la Color Run, que ens ha sorprès molt. Venimos de Madrid, hemos quedado con unos amigos para hacer un crucero, vamos a salir ahí en el Grand Holiday. Estaremos una semanita por aquí por el Mediterráneo, vuelta a Barcelona y para casa. Soc dels Estats Units i he triat Barcelona perquè és una ciutat molt maca. Hem gaudit de moltes coses de les que hem vist, com la bonica arquitectura i els edificis. I ara agafarem un creuer pel Mediterrani. El gran beneficiari, econòmicament parlant, de l'activitat de creuers és la ciutat de Barcelona per l'aportació d'activitat econòmica que això representa. És una aportació important a un sector cada cop més important com és el turisme, i amb la mesura que aquest turista que arriba via creuer a la ciutat de Barcelona doncs tingui la màxima oferta per poder desenvolupar la seva estada en la ciutat, doncs tant millor. I és que aprofitant l'arribada dels creueristes, els comerços de Barcelona han obert aquest diumenge en horari complet. Es tracta del segon dels 9 dies festius amb obertura d'establiments d'aquest 2014. Segons Turisme de Barcelona, aquest diumenge els creueristes han fet a la ciutat una despesa de més de 3 milions i mig d'euros.